L'Ismail va arribar a Barcelona des del Marroc sol, sense els seus pares, quan tenia 16 anys. Després d'estar a un centre de menors, la Fundació Comtal el va ajudar a formar-se i a trobar feina. Ara en té 25 i gaudeix d'una vida molt atrafegada. Està estudiant l'ESO per les tardes i pels matins treballa netejant i pintant persianes a Ciutat Vella. Lo que estoy haciendo ahora me facilita muchas cosas porque de ello vivo y también puedo estudiar por las tardes porque lo puedo combinar con un poco trabajando y estudiando también. Normalmente me levanto a las 5:30, empiezo el trabajo a las 6. A veces pintamos y a veces quitamos grafitis y vamos haciendo 4 horas cada día. El projecte Colora les persianes va néixer el 2012 i ha format i ocupat a una quinzena de joves. En total s'han netejat i cobert amb pintura antigrafit 370 persianes a Ciutat Vella. Un projecte que cobreix dues necessitats, la d'ocupar joves i la de mantenir netes les persianes dels comerciants. Un trapo con agua y se va rápido, como ves aquí. Es van ajuntar aquestes dues necessitats i es van ajuntar de tal manera que per primera vegada aquest projecte sí que ens permetia, a part de formar-se abans, poder-los contractar laboralment, encara que fos amb un petit sou que els ajudava també econòmicament i és més agraït també pels xavals. La Fundació Comtal celebra enguany el seu 20è aniversari amb molts reptes de futur. No parar d'atendre la gent, poder continuar subsistint 20 anys més, poder comptar amb la col·laboració dels finançadors públics, finançadors privats i aconseguir que la Fundació sigui coneguda més enllà del barri de Ciutat Vella, puguem tenir una base social forta que ens permeti desenvolupar més projectes. Un cop s'hagi fet el tractament antigrafit a les 100 noves persianes d'aquest any, els treballadors, com l'Ismail, es dedicaran a fer el manteniment per tal que les persianes segueixin intactes.